És una sèrie que he titulat El feminisme a Catalunya, perquè és tot el moviment feminista que va haver-hi a partir del 76 de la mort del Franco. I llavors, és clar, jo també, com que estava col·laborant amb grups feministes, jo col·laborava amb un grup que es deia Anxe, que hi havia la Montserrat Roig, hi havia Pompeia, érem dones intel·lectuals que estaven intentant fer, com buscar una teoria feminista aquí, perquè esclar, en ple franquisme vam començar el 70, el 72 devia ser, 4 o 5 anys abans de la mort del Franco, i ens reuníem per parlar sobre feminisme. I llavors, clar, les primeres manifestacions que va haver-hi, la primera, que una de les, sembla que va ser la primera, que va ser el Jo soc adúltera, i la segona, les jornades, i després ja va venir tot el que més, o sigui, a l'estar jo dintre del moviment feminista, això va provocar que jo fes també les fotos perquè m'interessava, perquè en aquell moment en els diaris no sortia tot això, perquè no estaven interessats en el moviment feminista. Era allò de, són 4 boges que criden por ahí, que de tant en tant surten pel carrer i res més. I llavors, és clar, el fet de que jo hi anés era perquè estava dintre del moviment, no? I això em va permetre fer moltes coses que no té ningú, perquè, esclar, no se n'enterava la gent quan es feien aquestes coses, no sortia al diari. I llavors això doncs, permet que el meu arxiu, a part de la transició, que realment és important, i del retrat, que és el que hi ha més, tot el del moviment feminista és molt interessant perquè, evidentment, la fotografia és un retall d'història i amb els temps tot això va agafant. Per això realment, per mi, és estupendo, és un honor tenir-ho aquí, perquè sé que això es preservarà, que aquí estarà ben cuidat i que, a més és un lloc on es pot anar buscant.